pilot que hem fet a la Universitat Autònoma de Barcelona per estimular l'interès científic dels infants. S'emmarca dintre de les iniciatives preses per diverses universitats d'Europa per una mica fomentar l'esperit científic dels nens de primària, que disminueix molt al llarg del temps. Fa una sèrie d'anys, diverses universitats europees han intentat obrir les seves portes als infants donant-los una alternativa que no poden tenir a les escoles. Esperem que això serveixi perquè els infants d'aquí uns anys entenguin una mica més el que és una carrera científica i la seva curiositat natural no estigui aturada, sinó que s'estimuli d'aquesta manera. La luz. El Somni és una mostra clara del que suposa sumar esforços de diversos departaments o instituts d'aquesta universitat. La col·laboració entre el Departament de Física i l'ICE ha fet que més de 50 escoles participin durant 15 dies venint aquí a la universitat a fer experiments. Ens sembla que això és un impacte important i una transferència del coneixement que es genera a la universitat. Parlant amb els mestres, ens expliquen l'emoció i els sentiments que desperta venir a la universitat a fer experiments de part dels seus alumnes. I estem convençuts que aquesta experiència quedarà marcada en el seu cor i potser també en la seva memòria i els ajudarà a prendre decisions, qui sap, algun dia per decidir què estudiaran, si venen a la universitat o no.